Terrassa ja compta amb un nou mercat, en aquest cas d'art i disseny. És la primera edició del MAT, el Mercat d'Art i Disseny de Terrassa, que ha tingut lloc aquest cap de setmana a la plaça de la Torre del Palau. Impulsat per quatre artistes, il·lustradores i pintores, és una iniciativa que vol arrelar-se a la ciutat per apropar l'art de l'artesania, el disseny i la il·lustració a totes i tots els veïns de Terrassa. La Cristina Borovia és il·lustradora, pintora i directora d'art i n'és una de les impulsores. Assegura que un mercat com aquest ajuda a donar visibilitat a artistes locals. Teníem moltes ganes, les quatre que ho vam proposar, de tenir un espai que, on poder ensenyar el que fem, perquè a vegades és difícil. I a Barcelona sí que hi ha més llocs, potser més mercats i tal, però aquí a Terrassa és com complicat. I vam dir, hòstia, hem de fer d'alguna manera per fer que la gent pugui veure el que fem, perquè un artista vol ensenyar el que fa. Concebut com un punt de trobada per totes les persones, professionals i emergents vinculades a la il·lustració, al disseny i l'artesania, el MAT ha comptat també amb música en directe, tallers per a tots els públics, espectacles i presentacions d'artistes. Doncs em sembla una iniciativa molt bona per part de l'Ajuntament i per part de l'organització, que ha fet un treball magnífic. I és una molt bona oportunitat per a artistes locals, doncs, que es donin a conèixer i que la gent interactuï amb l'art i que, bueno, es posi una mica, es democratitzi una miqueta més. Per mi és genial, perquè és una manera sobretot de donar visibilitat a la meva obra i de connectar amb la gent que realment em segueix, perquè em moc molt per xarxes, però al final sempre és una mica més fred i posar cara a les persones que donen suport a la teva feina i que realment et segueixen, per mi és un luxe. Des de les 10 del matí fins a les 10 del vespre el dissabte i des de les 10 del matí i fins a les 7 de la tarda el diumenge, el primer mercat d'art i disseny de Terrassa ha rebut la visita d'interessats i interessades de totes les edats. En un ambient lúdic i festiu, tant infants com adults s'hi han apropat i han acollit amb gratitud la primera edició del MAT.